Bon dia, colla! Anem pels dígrafs. Dígraf. Dues grafies, dues lletres, un so. Fixeu-vos, carro, aquí tenim 5 lletres, però a l'hora de sonar, ec, a, r, u, 4 sons, perquè les dues R's només tenen un so. Dígrafs catalans se separen en síl·labes diferents. Doble R, carro, doble S, que, so, la. L geminada, L repetida, pel·lícula. El punt que posem al mig s'anomena punt volat i no són dues L's, sinó que és una L llarga. Ascensió. Aquí sona una sola S, no dues, però separem as, san, si, o. En aquí, diftong decreixent, com que l'última vocal no és ni i ni u, separa en síl·labes diferents perquè és hiat. Caixa. La i muda, per tant això és un dígraf, tot i que en alguns parlars no és així i la i sona. Platja. Separem. Platges. Separem. 12. Separem. Potser. Separem. Dígrafs que no se separen mai, quan diem coques. És un dígraf perquè aquesta u no sona. Si la voléssim fer sonar, hauríem de posar una dièresi al damunt i diria coques. Coques, la u no sona, és un dígraf i les dues lletres del dígraf a la mateixa síl·laba, perquè en aquest cas el dígraf no se separa, com en el cas de guisat amb la seva u muda. Colla. Castanya. I en aquí maig. Dígraf perquè la i no sona i g forma aquest dígraf. I aquí els tenim tots.